Un vent estern d'un foc que n'ha fet, foguera en sac i el món ha fet flamada. Sense fugues el boig amb cap llengua, tal com un poble que ha perdut sa parla. Per retre el foc, sols tenen la impotència, les pregàries i l'aigua de les llàgrimes, la covardia dels que un poc s'amaguen i les pells socarrades d'uns quants màrtirs. Com va cremar? El bosc tan sols és ara com allà mineral que no té parla. Ja no volien ser nació de boscos, sinó regats pels pisos de telèfon. No seré jo qui trenqui ni sols vincli l'espinada que ens fa drets com a poble i comença la tasca fent de bosc amb una causa mig morta i oblidada. El moment que ens sabent, imperceptible, arriba, esbraonada, l'esperança. Que ho sàpiga tothom, tant si escolten com si van a la presa amb les ales, no xalaran les ales de cap sopi perquè concreta mori l'utopia. De l'única la força que ens impulsa i la reconstrucció és cosa nostra. Després del foc, la lluita recomença i així serà tan suïs que ens faci falta. Si ni la tramuntada ens ha tombat la soca, quin mal ens podran fer els propòs de ponent? Tota la força del món per vinclar-nos és poca i això, des de fa segles, ho saben els vivents. Si ni la tormentada que endestia que la pare amb violència seca tot plantada al seu pas no fa que les arrels deixin la roca mare, quina força del món d'això serà capaç? Qui ens farà tornar mort a la voluntat de poble? Si ni els vents ni els torrents ho han guanyat al seu lloc. Si no ens fa cotar el cap, cap violència innoble,